amics, benvinguts al mòdul d'operacions bàsiques de laboratori. Què es separarà darrere d'aquesta porta? Avui vos anem a ensenyar com es fa la pràctica de la decantació, que és una pràctica que té moltes utilitats en farmàcia. Però Maria, quins materials necessitem per a fer la pràctica de la decantació? És molt fàcil. Per a la pràctica de la decantació anem a necessitar materials molt senzills que tenim en qualsevol laboratori. Primer, un suport en el qual apoyarem un embut de decantació. En l'embut de decantació vertirem la mescla d'aigua i oli. Després, un vas de precipitats amb l'aigua. També necessitarem un colorant. En aquest cas anem a utilitzar eosina i la vertirem en la mescla amb una pipeta pastel. I per últim, oli d'oliva. Ara sí, comencem amb la pràctica. Doncs així tenim tots els materials necessaris per a fer la pràctica. Ara anem a començar vertint l'aigua al vas de precipitats i li anem a afegir unes gotes d'eosina per a que es pugui apreciar el color. I afegirem l'oli. Una vegada la mescla ja està feta, el que hem de fer és agitar. Ara, un pas molt important és assegurar-se de que el nostre embut de decantació està tancat per a poder vertir la mescla amb la xula de l'embut. I ara el que hem de fer és deixar reposar aquesta mescla. Ara que ja vegem la línia d'interfase, cal separar els dos components, obrint la clau de l'embut. I ara observem els dos components per separat. I així què és el que ha passat? Doncs bé, la línia d'interfase era la línia de separació entre els dos components. I al obrir l'embut de decantació, el que hem fet és separar la fase més densa, que era la que estava a baix, de la fase menys densa, que era la que estava a dalt. Soc Clàudia i vinc a explicar-vos la filtració. La filtració és un mètode mecànic de separació de mescles heterogènies, sòlides i líquides. Ara vos vaig explicar els materials que anem a utilitzar en aquesta pràctica, que són 45 mil·lilitres d'aigua dins d'una proveta, un vas de precipitats, un matrasset Meyer, sucre que anem a medir ara en una balança i una vareta de cristall per a fer el bany termostàtic. Ara, en la balança, anem a añadir al vas de precipitats 80 grams de sucre. Quan ja tinguem les dues coses mesurades amb la seva proporció adequada, el que tenim que fer és agarrar l'aigua i tirar-la al vas de precipitats on està el sucre. Ara el que tenim que fer és al bany termostàtic calfar-ho al bany Maria per a que la dissolució s'acabi de dissoldre bé. Ara quan ja tenim la dissolució així, el que anem a fer és agarrar el matrasset Meyer amb un embut i un paper de plex. El que anem a fer següent és agarrar la dissolució i a poc anirà filtrant i es quedarà retingut així amb el filtre el sucre que no s'ha pogut dissoldre en el bany termostàtic. El més dens i per això s'ha quedat al fons. I hasta així ha arribat la filtració i al final el que anem a obtindre és un xarop sense ninguna partícula perquè les partícules han quedat retingudes al paper de filtre. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Volia demanar una crema per les meves manos que estan molt seques. No es preocupe, que en poc temps tindrà la seva crema perfecta. Moltes gràcies. De res. Diga? Saps per què t'he cridat, no? Clar que sí. Bon dia, som les farmacèutiques Àngela i Vidal i anirem a explicar el producte que necessitem per a fer la nostra crema.
En primer lloc tenim l'òxid de zinc. En segon lloc tenim la vaselina líquida. I en tercer lloc, però no més important, la vaselina filant. Ara, Àngela ens explicarà els materials. Utilitzarem un vas de precipitats, una espàtula, un morter, una altra espàtula per a posar els productes dins per a pesar-ho i dues plaques Petri. El procediment per a fer esto és posar la placa Petri en la balança, molt important ara el botó de tarar, i a continuació mesurarem 40 grams de vaselina filant i 5 grams d'òxid de zinc. A continuació, en aquest vas de precipitats posarem 5 grams de vaselina líquida. A continuació posarem l'òxid de zinc a l'interior del morter i el polvoritzarem. A continuació ficarem l'oli de vaselina a poc dins del morter. Fiquem a poc la vaselina filant dins del morter. Una vegada després d'estar tot barrejat, posem el colorant i l'aroma de la nostra lesió. I com últim pas posem la crema ja acabada en el recipient que vulgueu. Hola! Hola! Ja tinc la teva crema. Ai, que bé! Moltes gràcies, m'has salvat. De res, espero que vagi molt bé. Gràcies. De res. Anem a elaborar una suspensió. Les suspensions són sistemes heterogenis formats per la dispersió d'un sòlid en un líquid en el qual no és soluble. Per a la seva elaboració necessitarem un morter, una espàtula, recipients per a la pesada, envàs de pomades, balança, 5 grams d'òxid de zinc, 40 grams de vaselina filant i 5 grams d'oli de vaselina. Primer pesarem 5 grams d'òxid de zinc, 5 grams d'oli de vaselina i 40 grams de vaselina filant. Polonitzem finalment l'òxid de zinc en el morter. Per practicar l'elaboració de suspensions mitjançant la preparació de 50 grams de pomada d'òxid de zinc, que és una pomada suspensió d'ús tòpic amb d'activitat astringent i sedant, d'aplicació en cremades, úlceres, eczemes, etc. Incorporem l'oli de vaselina a l'òxid de zinc polvoritzat i barregem fins a aconseguir una perfecta interposició. Afegim la vaselina filant a poc, agitant contínuament, fins a aconseguir una pomada homogènia.
Afegim l'eosina i el bloc de metilè per donar-li color i conservació. També afegirem un aroma. Envasem en un recipient adequat i etiquetem. La caducitat d'aquest producte és aproximadament 2 mesos. Que és un mètode de separació en aquest cas d'aigua i oli i és molt útil en formació. I bueno, en algunes parts del llibre no s'escolta molt bé perquè no podem silenciar el laboratori.